Bé, aquí s'ha dit que la fiscalia està anant molt alerta amb aquest cas perquè efectivament té una transcendència pública i un interès mediàtic extraordinari. I per tant, amb això ells van molt alerta. Jo crec que aquesta era la manera en què s'haurien d'haver conduït aquests 5 o 6 anys enrere en tots els casos. Evident. És a dir, jo més que plantejar-ho com un tracte de favor, vull censurar que ara m'ho adonant compte que moltes de les actuacions que han duit a terme eren absolutament desmesurades, amb poca prudència, per dir-ho suaument, i que, així com ara contínuament reivindiquen que això és un cas especial i que s'ha de protegir els drets o no, i que s'ha de protegir la seguretat, i que no es pot consentir que el duc de Palma sigui increpat per una turba que potser li tirarà tomàtiques i ous, doncs totes aquestes coses ells no les paren pensar mai per el centenar llarg de persones que, siguent innocents fins que hi hagi una sentència, han anat allà a declarar, moltes exhibides com a cans, com a lleons encadenats, fent-li el passeillo, aplicant el furgó policial el més enfora que se pogués per fer-los empagueir, per humillar-los públicament. I després, amb fiances multimilionàries que no sabem, però té pinta que no serà així en aquest cas, ni en retirades de passaport, etcètera, etcètera. És a dir, jo reclam que aquesta exquisitesa amb els procediments, el no voler que se filtri la gravació del senyor Jack Urdangarín, perquè jo ara tinc una curiositat, és que jo tinc la curiositat de saber si el senyor Castro li dirà a Urdangarín si quería que su esposa fuera trabajara la ponga de cajera en el Mercadona. Això ho hem sentit tots, ho va dir. I aquesta lleugeresa amb el que el senyor magistrat, que ara tothom alaba, però que jo, amb els vídeos de les declaracions... Para recordar esta frase es la que dijo el juez refiriéndose a Maite Areal, mujer de Jaume Matas. Efectivament, ara no tindrem l'oportunitat ni de veure-ho. Jo crec que, efectivament, el senyor Castro ara se mostra cuidadós, tot i que és una persona bastant incontrolable per part de Madrid. En el sentit que qui controla... Madrid sí controla fermament els fiscals, que a les testificals ni siquiera han demanat per l'infanta. Sí, ha demanat la curació popular i també ha demanat el jutge Castro. Estàvem veient ara imatges... Dient l'excusa de la seguretat, se tanca el jutge, se fa un dia... No se tanca el jutjat, òbviament, però se fa un dia que no hi haurà activitat ordinària en els jutjats. I, a més, després se diu, no, amb això facilitam que hi pugui haver tots els missers, pensem que hi ha gent de fora, etcètera, etcètera. Però això és una... Quan un cas d'aquesta magnitud, haria que estudiaran tots... Repeteix que totes aquestes prevencions no s'han tingut en altres casos, i jo el que reclam, que tota aquesta prudència, aquest mirament, aquesta escrupulositat, que considero bona ara, perquè hi ha unes circumstàncies que s'han de tenir en compte, no se van tenir en compte mai. Gent que s'hagués pogut citar ordinàriament amb una compareixença, citar-los, vengui vostè demà a comissaria, no se va fer, se va enviar la policia en guardapits antibales i les escopetes se'ls va tenir com a, en fi, com a maleantes. Els que primer arribaven els periodistes. Aquí encara tenim un altre... Els que aquí s'han assaltat seu de partits polítics, recorda, amb Unió Mallorquina, els periodistes ja eren, ja sabien a quina hora arribaria el fiscal, on farien el cafè llet, a la plaça Major, a quina hora sortien després de Mallorca. Hi ha una altra cosa molt greu, Jaume. En aquell moment hi havia un discurs que deia, escolta, les persones delinqueixen, no delinqueixen les organitzacions, però això torna a ser una mostra més d'aquesta arbitrarietat que fan el que els dona la gana i que actuen en funció de qui ets acusat i qui ets acusador. El tema de la rampa famosa i de com ha d'entrar, que això ara pareix que centra molt l'atenció, i jo coincideix que és el que s'ha dit aquí. Això és el de menys. Jo diria que ni el magistrat Garzón, que ara ha estat jutjat, l'han vist passejar pel carrer i entrar en la senyora Maria Antònia Munà, el senyor Jaume Matas, l'expresident de la Comunitat Valenciana, el senyor Camps, tothom ho ha fet. I, per tant, un tracte de favor d'aquest tipus, d'entrar al cotxe fins al pati dels jutjats, seria una cosa mai vista en el lloc de tot Espanya. Per tant, això sí que seria extremadament greu. Però aquest no és el tema. El tema és el següent. El tema és que el jutge que instrueix aquesta causa, ell ja sap, perquè tothom li ha fet veure, i si damunt se concentren determinades mesures encara més, ell ja sap que la persona que té allà
no és un més. És una persona que ha de tractar diferent. I això sí que és extremadament greu, perquè ens hem de pensar que aquesta és una manera de pressionar en el jutge instructor. I això sí que és una cosa que no s'ha de consentir. Perquè, efectivament, si qualcú ha faltat la confiança de la ciutadania, si qualcú s'ha prevalgut de la seva posició, si qualcú ha fet una cosa mal feta per recobrar, que la gent torni a creure en el sistema. El sistema té mecanismes per corregir aquestes coses, però pervertir aquesta situació, voler que la gent cregui a cegues o que confiï, no. La justícia és una cosa molt sèria. I si no creiem en la justícia, si no se'n fa, doncs, escolti, això, ells tindran la responsabilitat d'això. El primer que m'agradaria dir és que és una pena que no ho veurem. Això ho van veure el testificat del senyor Matas i és una pena, i jo m'ho va agradar, perquè m'ho va agradar veure el desparpajo que s'expressava el senyor que el magistrat en Castro, i m'agradaria molt veure si ara enviava a fer feina a sa dona, en un Mercadona, o si... En fi, aquestes coses. M'hagués agradat. Dit això, jo crec que el jutge se conduirà amb molta més prudència, com ve demostrant a la llarga d'instrucció d'aquesta peça 26 concreta, Urdan Garín, Babel, no? I crec que s'està demostrant que saben emplear la prudència, saben el que és. Estic xerrant dels jutges, estic xerrant dels fiscals d'anticorrupció. I, per tant, crec que aquesta declaració serà molt més prudent, com ha vengut a sent, les que es van produir aquest cap de setmana passat i l'anterior. I això és bo, perquè vol dir que la prudència que hauria de regir l'actuació ordinària de la justícia i de la fiscalia, ells saben el que és. No és una cosa que els és aliena. La pena que jo considero greu és que aquesta prudència no l'hagin mostrat en tothom que ha passat per allà i ara hi ha altres prudències, altres mesures que no hi havia hagut. I volia fer una cosa que jo considero molt greu. El fet que no hi hagi fiances, m'apareix, quan estem xerrant de xifres milionàries que n'ha hagut per quanties molt inferiors, per qualsevol empresari que ha contratat amb el govern balear en aquella època ha estat somos en espai Illo, i una fiança milionari, ara resulta que no hi ha fiances, i es parla, que a mi pareix una altra barbaritat, que se filtra a la premsa, que la fiscalia vol demanar una fiança civil de 3 milions d'euros. Si hiciéramos una porra aquí, ¿ustedes dirían que el señor Urdangarín se va a ir con medidas cautelares, fianza...? No. Jo penso que si dissabte no li fixen una fiança penal important, li donen 24 hores per pagar-la, que és el mateix que li van fer al senyor Matas, o l'envien a presó amb el furgó, si no fan això, el senyor Castro, imagina que immediatament el que farà és retirar-li la fiança al senyor Matas. Crec, perquè és el mateix jutge que jutja la mateixa causa i que amb una peça fa unes coses i amb l'altra fa unes altres. No vull xerrar dels fiscals anticorrupció que ho demanen, que aquí ja directament no demanen fiança. Jo al senyor Castro no li aixec cap error. No. Tot el contrari. El que dic és que ja que s'ha, fins ara, pareix que s'ha conduït en certa, diguem, rectitud i en certa coherència, rompuda, ara, estranyament, amb un cas molt peculiar, que era el del senyor Urdangarín i la senyora Cristina de Borbón. I posta el que dic, jo crec que és lícit plantejar-se, que si no li posa fiança en Urdangarín, el senyor Matas, immediatament el seu abogat, demanarà que se li retirin les fiances, perquè estem xerrant de quanties molt semblants, de malversacions molt semblants, i estic xerrant que s'ha fixat fiança en Pepo T. Ballester, no per aquesta peça, però s'ha de més, en el senyor Rafa Duran, però en recordareu, ja molt ha de fallar la memòria, per no saber el que ha passat en aquest jutjat, i en general el jutjat de Palacios, que no és la justícia, no és per tots igual. I que en el cas de la infanta, jo volia destacar un parell de coses. Primerament, jo no dic que l'hagin de citar com a imputada, perquè si no hi ha proves per imputar un delicte, no s'ha d'imputar un delicte a ningú. Però vull destacar que els fiscals anticorrupció es van traslladar a Barcelona i van prendre declaració a una vuitantena de persones, entre ells treballadors de l'Institut Nord, i s'han descobert moltes coses, és a dir, moltes de coses. Crec que tots aquests, molts dels que van rebre declaració a Barcelona, tenien bastanta menys relació i podrien esclarir moltes menys coses que la senyora Cristina de Borbó. Per tant, des d'aquest punt de vista... Però, bueno, és que la Casa Real ha marcat unes línies vermelles que no se poden trepitjar. Ningú ho demanarà. Ni siquiera... Vull dir, la fiscalia no ho demanarà.
igual que no demanen que declari ser infanta, no demanen que declari el tresorer de... el tresorer de l'institut aquest famós. Carlos García Revenga. Carlos García Revenga. Que és un alt funcionari de la Casa Real, un alt funcionari de la Casa Real, i era secretari privat de les dues infantes. Per tant, això perquè no s'escampi han marcat aquestes línies vermelles, i si m'ha permès, com a petita anècdota, un fet que ens hauria de cridar l'atenció a tots. No? Donant per fet i acceptant que el senyor Iñaki Urdangarín anirà a declarar amb un cotxe oficial de la Casa Real. Això ho donant per fet. Carai, hi ha anat aquestes comissaris de jutjats i han mirat on ha anat per aquest arribat. Record molt bé que va ser motiu d'escàndol majúscul que no sé quin imputat anàs amb cotxe oficial en el jutjat. I jo demanaria que el mateix que es va escriure xorros i rios de tinta criticant això, ara imagino que però no el mateix crit en el cel perquè la benzina carai, la paguen tots igual. Un detall important que és les diligències que se van obrir en el Consell General del Poder Judicial sobre les filtracions famoses que ara s'ha ordenat que s'arxivin perquè no hi ha proves de... Bé, mentira, es diu que no hi va haver filtracions per part del jutjat i que com que moltes eren les parts que tenien accés a les diligències que sí, qui sap qui les va filtrar. ¿Creen ustedes que ha habido filtraciones? Bueno, el senyor Perpinyà creu que ha hagut filtracions. Bueno, que n'agudes és evident que no se pugui provar que de qui les ha fetes, jo crec que és clar i és el que diu el Consell. Però és curiós que el Consell General decidís obrir l'expedient en vísperes de la declaració d'en Diego Torres, on efectivament ja podria haver o no haver peticions de fiança. Jo crec que, i ho vaig denunciar aquí, crec, va haver pressions per judicials damunt el jutge i el fiscal directament tordes, i aquests en primer temps saluda. Però el jutge va haver pressions i ell crec que va captar el missatge. Va captar el missatge. I jo això també ho considero una anomalia de la justícia que demostra que no tothom has passat per meter res. Tu has dit, i ho saben apuntat en informacions periodístiques, que per ventura en Diego Torres vol començar a xerrar amb els fiscals a l'hora d'acollir-se a un d'aquests famosos pactos de la Fiscalia que te permeten anar-te'n de rositas sempre que tiris el balon per amunt, provis o no ho provis. I en vic casos. Jo el que no crec és que els fiscals, ara, sempre tan predisposats a pressionar la gent perquè diguin el que ells volen sentir, no els veig tan predisposats ara a anar a posar l'orella en en Diego Torres perquè aquest enmarron i ben enmarronat en el senyor Urdangarín. No els veig amb aquesta predisposició fiscal. Veurem. Però aquells que no han tingut vergonya d'anar a la presó en vísperes d'un judici a pressionar a cop el cu, o que han deixat 72 hores en els calabozos a gent que s'acollien el seu dret de no aclarar, si no era davant l'autoritat judicial. Sin dar-les agua. Amb circumstàncies severes per afluixar la gent, que això són tàntiques que tothom, vamos... No, ells no han descobert res, però les han aplicat en generositat. Ara haurien de veure, i veurem, com no voldran pactes amb en Diego Torres o exigiran proves, coses que no han exigit a molta altra gent. Sí, dona sensació, i pareix que la ciutadania així ho percep, dona certa sensació que ells mateixos se lo guisen i ells se lo comen. Juan Palomo. Que en un moment donat en Garzón se va convertir, per ventura, per pecats còmeros per ell mateix, s'ha convertit en una persona incòmoda per la carrera judicial i han decidit fer-li la clau del lloro i li han fet ben feta. Perquè també és cert que una condena d'11 anys d'inhabilitació no n'han vist mai cap. Hi ha hagut jutges que extorsionaven el jutjat, les persones que havien de passar per el jutjat, i no les han vist mai d'aquest tipus de tan severes. Per tant, jo no el defensaré ni l'acusaré, perquè no és el nostre paper. Ara vull dir que penso el mateix que ha dit la ciutadania, que fan el que volen i que quan els convé afuar els cans contra una persona se la carreguen. I que si li convé defensar-lo com està passant ara amb aquesta persona que hem dit abans... Jo també vull dir que quan la justícia se fa de cara a la galeria, que se fa amb estridències, amb exageracions, cercant la riada del mitjà de comunicació i se fa apartada de les lleis, de la prudència, llavors es deixa de la justícia. I és el que està passant i el que ha passat durant molts anys a les Illes Balears.